El Consell de Mallorca nega que el president del govern de les Illes Balears, Francesc Antich, estigui negociant la compra del solar de Camp Domenge amb Sacresa, la promotora adjudicatària. Avui el conseller d'Hisenda, Antoni Alemany, ha dit que Antich no ha fet cap oferta. El solar de Camp Domenge ha tornat a ser motiu de debat en el ple. I és que el conseller d'Hisenda, Antoni Alemany, ha aprofitat una pregunta del grup popular per negar que el president Antich estigui negociant la compra del solar de Camp Domenge en Sacresa. Aquesta és la promotora adjudicatària dels terrenys que suposadament es varen vendre per un preu molt inferior al del mercat. En cap cas se'ls ha dit que negocien en nostres res, ni, vull dir, si se negocia un dia qualque cosa, si se negocia, serà el consell que digui que en quin terme se negocia i que no. Els populars també han criticat que el batlle de Bunyola, Jaume Hisern, no fos convidat per notificació formal a l'acte inaugural dissabte passat de la possessió de Raixa. M'agradaria que per les coses de Raixa si poguéssim millorar la relació amb l'Ajuntament de Bunyola per intentar que no se produeixin mals entesos que després són dolents per tots. Va fer una convidada específica exclusivament per telèfon o des del servei de protocol de la casa. Tothom va ser convidat de la mateixa manera i tothom hi va assistir qui va voler. També s'ha tractat de la rebaixa del 5% de la taxa de residus sòlids urbans pel 2010. L'oposició considera que la tarifa hauria de reduir-se més, sobretot tenint en compte que en els darrers 10 anys s'ha multiplicat per 2,5. El govern, de la seva banda, assegura que només ha fet una racionalització de la tarifa i destaca que amb el nou sistema s'aplica el criteri de qui contamina paga.